I precisament a Sant Josep, Calador s'ha convertit des d'avui en la tercera platja de l'illa d'Eivissa sense fum. L'Ajuntament ha integrat aquesta cala en la xarxa que promou la Conselleria de Salut. No hi ha sancions previstes pels qui vulguin fumar, però se'ls convidarà a apagar la llosca i abocar-la als temps. Es calcula que cada llosca contamina 10 litres d'aigua salada i 50 litres d'aigua dolça. De cara a l'estiu que ve, Sant Josep mirarà de convertir alguna platja del Parc Natural de Ses Salines també en un espai sense fum. De momento no hay ninguna legislación vigente que sancione. Es una recomendación que le hacemos, que apelamos a la responsabilidad de la gente y que respeten el deseo de que esta sea una playa sin humos y sin cigarrillos.